L'Ajuntament de Girona en aquests anys hem fet esforços, alguns avenços per la participació, però el parer de molts, el nostre parer, ha quedat insuficient. Necessitem una acció participativa en tres grans àmbits. El primer i el més important és que en els plens de la ciutat siguin oberts a les entitats, a les associacions que en cada un d'aquells temes consideren que la seva veu és rellevant. Abans de decidir, els regidors i regidores, hem d'escoltar sempre el millor parer. I què millor que en aquell tema, en aquell pla urbanístic, en aquella acció comercial, en aquella proposta participativa, si aquells que hi estan implicats ens diuen la seva veu, segur que afinarem millor. Per això, el primer que farem en els primers mesos del nou govern serà fer una proposta de reforma del reglament orgànic municipal que marca què s'ha de fer i què no es pot fer en els plens perquè això sigui possible. Un segon àmbit importantíssim també són els consells. És a dir, què vol dir el consell? Vol dir que la ciutat és gran, que la ciutat ha de tenir polítiques de ciutat, però que cada barri té la seva pròpia vida, la seva manera d'interpretar aquesta ciutat i que els veïns i veïnes organitzats han de tenir una relació estreta perquè aquells petits o importants canvis que afectin el seu barri tinguin la possibilitat no sols d'expressar-se, sinó també de compartir la solució. Els actuals regidors de barri no poden jugar bé aquest paper, no tenen les competències adequades. Per això pensem que un regidor de barri ha d'estar convoiat, ha de presidir un consell composat per persones de les diferents associacions, votades entre aquestes, que permetin que temes de manteniment del barri aquest regidor pugui tenir uns diners per poder-ho fer i que aquelles qüestions, atenció, aquelles qüestions que afecten molt directament al barri, doncs aquest regidor pugui fer d'acció transversal, és a dir, de representar el conjunt de l'Ajuntament, perquè sovint, amb aquelles accions del barri, el que depèn d'una determinada regidoria o d'una altra, això no ajuda al seu funcionament. De vegades són compartiments estanys. L'experiència ens ha d'ajudar a rectificar, i aquesta rectificació passa pels consells de barri, passa per una relació més estreta entre governats i governants. I per últim, com insistia també l'altre dia, l'alfabetització digital i la possibilitat que tot ciutadà pugui tenir una relació directa a través d'internet amb l'Ajuntament per les coses que necessita, pels seus papers, pels tràmits. Aquesta tripleta, aquestes tres potes, poden fer d'aquesta ciutat una ciutat més democràtica, una ciutat més participativa.